Un homenatge a Josep Fortuny i a l'Elèctrica d'Arma obrirà la gala dels Premis Enderroc, una reunió excepcional d'aquesta mítica banda per interpretar la simbòlica cançó Fi de festa, la gent vol viure en pau, que comptarà amb dues col·laboracions molt especials. Veurem a la bateria el Joan Reig i també hi haurà recitant el Mario Serra. Mario Serra fent de rapsoda, una contribució especial per fer un homenatge. Jo penso que serà molt emotiu al Josep Fortuny, que ens va deixar l'any passat, al setembre de l'any passat. I a banda d'en Fortuny hi haurà altres actuacions, els Catarres, que són una mica els triomfadors d'aquesta nit, no? I així és, el trio d'Aigua Freda Els Catarres rebrà un total de 5 distincions per votació popular: millor artista de l'any, millor disc de pop-rock i millor portada per Postals, i millor cançó i millor lletra de cançó en català per Vull estar amb tu. Pel que fa al veredicte de la crítica, destaca el premi al millor disc de l'any per a La Trova Kung Fu. Amb tot, la gala comptarà amb nombroses actuacions, com les de Charango o La Iaia, unes actuacions que es podran seguir a partir de les 8 del vespre en directe a través de les principals televisions locals del territori i amb la conducció dels periodistes de la xarxa Gisela Puntí i Oriol Puig. A gaudir d'aquests grups que tocaran en directe, tots aquests reguitzell d'artistes que pujaran al Teatre Municipal a recollir aquests guardons, i la Gisela, que també n'entregarà els premis. A les 8 del vespre, tots allà, no? I gaudint del que és la festa de la música catalana.